bastant bé. Rossell, va, Mira, que tenim moltes notes. tornant al tema del tren gran, benvingut sigui quan hagi d'arribar, benvingut sigui, molt necessari, però no és tan estratègic com a mitjans del segle XIX, perquè que és quan hi va començar a haver la crisi enorme a Igualada, que es va quedar sense ferrocarril, etc, que llavors servia per transportar carbó. És a dir, era la matèria prima que necessitaven les indústries per funcionar. En el moment que Igualada era una ciutat industrialitzada i va deixar de tenir matèria prima, és a dir, altres ciutats podien tenir-la més fàcilment que no pas a Igualada, Igualada va caure en crisi econòmica, a part de quedar aïllada. Per tant, el tren gran, benvingut sigui, però no és tan estratègic com a mitjans del segle XIX. I és quan van perdre aquest tren que aquí a Igualada ens hem queixat històricament del dèficit d'infraestructures. En part és veritat i en part és un mantra. Però jo aquí et faria un petit apunt, perquè potser ara necessitem aquesta matèria primera, però ara dubto que al segle XIX hi hagués la mobilitat humana que hi ha ara. O sigui, ara molta gent d'Igualada treballa a Barcelona, molta gent de Barcelona ha de venir a Igualada, vull dir, no tant en aquesta direcció, més en l'altra, però vull dir que la mobilitat humana, vull dir, abans del segle XIX... Hi havia colònies. La gent vivia al costat on treballava. I si això pot representar que deixen d'entrar un número de cotxes important a la ciutat de Barcelona, doncs millor. Vull dir que tenim altres problemes que en la línia aquesta que deies de l'intercanvi de la mobilitat de la gent, del commuting, per anar a treballar, per anar a estudiar, etc. Això ho explicava molt bé el Pàmies, el regidor socialista, el tinent l'Antoni Pàmies, no? Que clar, el fet de tenir una autovia bé, però que et comunica, diguéssim, amb una ciutat tan gran com Barcelona, té l'efecte xuclador. És a dir, nosaltres no, com a Igualada, pel pes que tenim i pel que som, no podem anar a competir amb Barcelona, hem de jugar a altres lligues, la Lliga de Cervera, la Lliga de Targa, la Lliga de Mollerussa, la Lliga de Lleida, etc. En relació al tema de la mobilitat de les persones, els empresaris es queixen molt de la manca d'infraestructures, que és certa, però i jo estic d'acord amb ells en el sentit que cal reunir-se, cal anar a Barcelona, cal tocar la gent, cal encaixar les mans, cal fer-se una abraçada, però jo em pregunto, aquesta gent fa videoconferències? Permet que la gent treballi des de casa, el teletreball? El sistema que tenen a les seves empreses permet treballar des de casa, treballar al núvol, etc, perquè potser, clar, si volem fer venir talent aquí a Igualada, potser hem d'estar també pensant en coses d'aquestes, perquè potser no et volen venir 5 dies a la setmana a escalfar una cadira. Bueno, aquest és un dels reptes de l'urbanisme del futur, que diguéssim, que a vegades es plantegen com seran les ciutats, com viurà la gent en aquests entorns. Doncs el que es diu normalment és que la gent s'ha de moure menys i que el que s'ha de moure més són la informació, que diguéssim. És que estem parlant de revolució 4.0, etc, i hi ha molta gent que encara està a l'1.0. A l'1.0. Vull dir que això és un canvi també que ja va més enllà. És un canvi de paradigma